Sabríeu identificar una cançó amb només la línia de percussió? I una pel·lícula amb només el fotograma? Hi ha gent que sap fer-ho, però a mi se'm fa molt difícil. Això és perquè us esteu perdent quasi tota la informació. Jo sóc la Ruth Espinosa, estudiant predoctoral de l'IDIBELL i en el meu grup estudiem el càncer de fetge. Sovint als laboratoris on s'estudia el càncer s'estudien només les cèl·lules del càncer, les cèl·lules tumorals. Però d'aquesta manera només mires un fotograma. Però llavors em direu, Ruth, com s'ho fan les cèl·lules tumorals per escapar dels mecanismes de control del cos? Perquè n'hi han, i molts. Doncs perquè les cèl·lules tumorals no actuen pas soles. En la meva tesi doctoral estic estudiant com les cèl·lules tumorals es comuniquen i interactuen amb les altres cèl·lules del cos. D'aquesta manera tenim tota la pel·lícula sencera i no només un fotograma. I quines són aquestes cèl·lules que col·laboren amb les cèl·lules tumorals? En concret, en la meva tesi doctoral estic estudiant dos tipus cel·lulars, els fibroblasts i els macròfags. Els fibroblasts són cèl·lules que, a manera normal, fan una xarxa on s'aguanten les altres cèl·lules del fetge. I els macròfags són cèl·lules del sistema immunitari, del sistema de defensa, que normalment anirien on hi hagi un dany. De fet, serien les primeres en donar el senyal d'alarma per tal que les altres cèl·lules del sistema immunitari també anessin cap al dany. A més, els macròfags es menjarien directament les cèl·lules